La por a fer-se major, el mite de Peter Pan. Què em passa? I eixe por a fer-me major, d'on ve? Bé, després d'uns dies crec que he arribat a la conclusió. O no, qui sap, si no m'entenc ni jo mateixa. Si no és per una cosa, és per altra. La qüestió és que no m'aclareix en res. Que pense en negre i dic blanc, que un dia estic molt segura d'alguna cosa i al següent tot el contrari. Que pareix que ningú m'entén, però qui em va entendre si no ho faig millor? Bé, tornant al tema de fer-se major, tampoc crec que vaig a ser per tant, però no m'agradaria abandonar l'adolescència, que encara que ens estressem amb els estudis, tenim molta llibertat, malgrat que això també depèn dels seus pares, però en el meu cas és així. També deixarien darrere les botxeries, és a dir, que amb 40 anys no anem a eixir de festa amb els amics ni res d'això. A més, tindrien que portar una família i treballar, netejar la casa, ser la responsable del teu futur. I el que facis ara serà el que sigues quan sigues adult. Així que crec que la meva conclusió a la pregunta de fer-se major és no saber si les decisions que has pres seran les correctes i pensar si el teu futur haguera canviat al triar una altra opció. Però bé, això ja no es podrà saber mai, o això crec.